Vinga, doncs sí, bon dia i bona hora. Per fi torna la Lliga. El Barça visita el Mallorca aquest dissabte a les 9 de la nit. Els de Xavi en quadra degut a les lesions d'Araujo, Koundé, Bellerín, Memphis i els dubtes de Frenkie de Jong i Sergi Roberto volen aconseguir els 3 punts per tornar a recuperar de manera provisional el liderat abans d'un mes d'octubre decisiu. En l'entrenament d'ahir, Marc Casador, del filial, i que ja va jugar de lateral a la pretemporada amb el primer equip, s'exercitava a les ordres de Xavi i tot apunta que entrarà a la convocatòria. Mentrestant, i malgrat els darrers resultats en forma de lesions, el Barça sí que és cert que ha guanyat els seus últims 9 partits contra el Mallorca i la temporada passada, en una situació molt pitjor i encara amb més baixes, va ser capaç de guanyar Sommoix per la mínima amb un gol de Luc de Jong. Recordem a Luc de Jong, oi? Luc, el trobem a faltar. tu papi. En aquell duel, per cert, també hi van jugar Ilias Akomak, Ferran Jutgla, Riqui Puig, Mingueza, Stanis Pedrola i Álvaro Sanz. Situació ben diferent. Doncs sí, situació ben diferent, amb un altre escenari, amb baixes, però també amb la il·lusió del joc demostrat en els darrers partits, encara que sembla que hagin passat com 4 mesos. Sí, correcte. Bé, però aleshores, quina creiem que serà l'alineació del Barça tenint en compte que dimarts també haurà de visitar el camp de l'Inter a la Champions? Repassem-la, va. Ei, estic aquí, Ja està, el que faltava. El señor que recibe. Doncs comencem amb Ter Stegen a la porteria. Eric Garcia, Piqué, Christensen i Marcos Alonso a la defensa. Vaig malament, no? Jo crec que no està entrant gaire temps, no. Vale. Busquets, Pedri i Gavi al mig del camp. I al davant, Ousmane Dembélé, Ansu Fati i Robert Lewandowski. Precisament de Lewandowski en va parlar ahir el tècnic del Mallorca, Javier Aguirre. Elogis del mexicà cap al polonès. Ho escoltem. Gran definidor, no es ese jugador que sale del área, genera cosas. No, él está ahí, un killer de toda la vida y a su edad hace goles como churros y un grandísimo fichaje de Barça. Me alegro mucho que esté en la Liga, mucho. Doncs se n'alegra Javier Aguirre, encara que estic convençut que demà s'alegrarà molt més si no marca contra un Mallorca que ha guanyat un bon inici de curs i amb 8 punts de 16 possibles ocupa la 10a posició a la taula. 8 punts de 18 possibles, perdoneu. Un whisky a dormir. Això, del partit, per cert, també heu de saber que si Ter Stegen, atenció, aconsegueix deixar la seva porteria a 0 durant almenys 56 minuts, objectiu 56 minuts, superarà el seu millor registre d'imbatibilitat. Hombre, lo mejor es que vamos a ver, que no le batan durante todo el partido. Eso, bueno. Eso sería lo mejor. Claro, sería lo mejor. Si le han de batir, porque lo batan a partir de ese minuto. Exacto. Está claro.